volia agrair el reconeixement que s'ha fet del Consell Social a aquest projecte, Expost. És a dir, jo vinc a presentar una mica els resultats, si és que aquest projecte podem dir que té uns resultats clars, no? Llavors, agraïm al jurat, al Consell Social i a la URB el reconeixement d'aquest projecte, i també el que volem dir és que ens hagués agradat que també reconegués a altres membres del projecte inicial, com ara els professors, el José Elías, la Raquel Bañol, la Marca San Lucas, la Tec Ricarte i la Beatriz Felipe. Dit això, venim a presentar el projecte que porta per títol Defensar els defensors, estratègies de protecció i defensa integral de les persones defensores del medi ambient, no? I les activitats que al voltant i arran d'aquest projecte de l'ICIP hem fet. Nosaltres el primer objecte que volíem fer era identificar les situacions de risc en les quals els defensors ambientals s'hi troben a diari. Ens vam adonar que molts d'aquests defensors i defensores ambientals, sobretot a Latinoamèrica, a Àsia i a Àfrica, enfronten cada dia amb el risc o amb uns patrons de criminalitat que arriben sobretot a, o que arriben fins i tot a la mort i al seu assassinat. També el que volíem era identificar qui eren els agents que produïen aquestes situacions de risc, no? Però sobretot amb aquesta perspectiva de buscar aquestes estratègies de protecció i defensa. Per això hem barrejat dues metodologies diferents. Una, diguem-ne, més tradicional, que és la identificació d'aquestes situacions de risc, d'aquests casos i, sobretot, qui eren els subjectes que eren defensors i defensores ambientals, adonant-se que hi ha un biaix de gènere en la que, o d'acord amb el qual la majoria de defensores ambientals són dones, i també quins són els patrons de risc i els patrons de violència als que fan front els defensors i les defensores ambientals. Molts i moltes d'aquests agents que produeixen la violència i les situacions de risc són governs i són empreses que actuen en connivencia. Llavors, una altra de les qüestions que van detectar és quins eren aquests patrons de criminalització. Varen veure que la criminalització per part dels governs era un patró molt freqüent i era una de les qüestions que més que les pròpies defensores ambientals feien palesa amb més freqüència, no? També varen veure quins són els sectors on es produeixen aquestes agressions, val? Perquè l'extractivisme, sobretot en aquests àmbits que podem veure a la diapositiva, doncs produïa situacions o assassinats, no? Aquí tenim un llistat de defensores ambientals, defensors i defensores ambientals actualitzat al març del 2019, ja és obsolet perquè hi ha moltes més persones que han sigut assassinades per lluitar pel medi ambient i la defensa de la terra. La metodologia que no és tan tradicional i que hem emprat i el qual creiem que és el més important a ressaltar és que nosaltres el que hem volgut ha sigut donar veu a les defensores ambientals. És a dir, hem volgut donar veu a les defensores ambientals a l'àmbit acadèmic, que ha sigut una part d'aquest projecte, per això hem fet un seminari a Mèxic, a la Universitat, a la UNAM. Hem academitzat també la situació de les defensores ambientals, hem buscat aquestes eines i aquestes estratègies de protecció dels seus drets i hem intentat articular i creiem que hem aconseguit crear xarxes per identificar nexes, espais comuns, experiències compartides entre les defensores ambientals. Tot, repeteixo, per avaluar els mecanismes de protecció existents dels seus drets. Com deia, nosaltres hem volgut donar-li veu... Hem volgut donar veu a les defensores ambientals i per fer-ho hem pensat i hem convidat a una defensora ambiental a que ens enviï un vídeo per un acte com el d'aquest. Buenas tardes, mi nombre es Carmen Aliaga, soy parte del equipo del Colectivo de Coordinación de Acciones Socioambientales, Colectivo CASA en Bolivia, que a la vez es miembro de la Red Latinoamericana de Mujeres Defensoras de Derechos Sociales y Ambientales. En esta oportunidad quiero agradecer a nombre de mi organización, de mis organizaciones, a la Universidad de Tarragona, a España, y a todo el esfuerzo colectivo por llevar adelante el seminario Defender en América Latina,
que para nosotros ha sido un espacio de articulación muy importante, principalmente para las mujeres defensoras de los territorios y de los derechos ambientales que están siendo impactadas por diferentes proyectos de tipo extractivista, de devastación ambiental y de diferentes impactos que se está sufriendo sobre el medio ambiente y que está aterrizando intensamente sobre el cuerpo de las mujeres. Desde la red latinoamericana y el trabajo que tenemos en los territorios, identificamos la importancia de la defensa territorial de las mujeres porque ellas son la vanguardia y son las primeras en ponerse en fila en la defensa de los territorios porque sufren de primera mano los impactos en sus cuerpos, en su salud. Vemos una gran cantidad de mujeres impactadas que luego son revictimizadas porque al momento de defender sus derechos son criminalizadas por los estados, por las empresas y están siendo doblemente impactadas, no tanto a nivel ambiental como social, y al mismo tiempo son un aprendizaje muy profundo porque ellas están llevando adelante un trabajo incansable de la defensa territorial, que no solamente es para las comunidades indígenas, campesinas, las comunidades que están siendo afectadas, sino es una defensa estructural del ecosistema y de la naturaleza. Como varias compañeras están diciendo aquí en Bolivia y en América Latina, no solamente son las mujeres defendiendo la naturaleza, sino la naturaleza misma defendiéndose en esta relación de interdependencia. Queremos saludar y agradecer este momento tan importante de poder dar continuidad al esfuerzo de todo tipo de apoyo para los defensores del medio ambiente, reconocidos también como defensores de derechos humanos y sobre todo a este esfuerzo de ponerle importancia a las mujeres que están siendo impactadas. Agradecer enormemente a todas las mujeres que han puesto la vida, el cuerpo y siguen poniéndolo para defender a la naturaleza. Un homenaje muy fuerte a Berta Cáceres y a todas las compañeras que han muerto en esta tarea. A un saludo a las compañeras de territorio en Bolivia, a Margarita, a la mamá Calixta, a mamá Catalina, que son parte de este tejido tan fuerte que está diciendo que otra forma de vida es posible. Y muchas gracias por darnos este espacio en esta entrega de premio y quisiéramos que pues sigan estos esfuerzos tanto académicos como políticos por seguir respaldando estos procesos en los territorios. Bueno, Gustavo Castro, que estaba el día que asesinaron a Berta Cáceres, también nos ha escrito y nos ha dicho que sobre todo gracias por visibilizar la lucha por la vida. Gracias.